Ens trobem aquí en Sandra Cerdà, Sandra, tesorera de la Comissió de Festes, quasi res, eh? Bueno, hola, bona tarda. Bueno, què organitzeu aquí a la Comissió de Festes? Pues bueno, estem fent una xocolata pels xiquets. Antes de que vinguen los Reyes Magos, pues donarem un trosset de pa i un gote de xocolata. Però estem veient que per xiquets i per grans, aquí fa tot xocolata, Sí, no? grans, xiquets, vatros, si voleu, esteu tots invitats. Bueno, més que res, bueno, fa una bona espera, no? Que esperes els reixos així menjant xocolata, fa bona espera, eh? Sí, Aquí no te farà fresca. Bueno, si farà fresca, però és que com els xiquets estan tan nerviosos, avui és un dia que estan tots tan nerviosos, pues bueno, han dit pues una mica de xocolata, així diràs que el temps passa més a poc a poc. Bueno, la Comissió de Festes s'ho ha currat, l'arribada dels Reixos Magos s'ho ha currat. Sí, home, claro que sí. Tots els anys, no? Com tots els anys treballem molt i enguany, pues igual. És una faena que no se veu, però porta faena, que sí. Molta faena, la veritat és que són moltes hores, molt de temps, però bueno, després tot recompensa quan veus el xiquet que la il·lusió que té. La careta dels xiquets, Ho jo crec que recompensa tot. vosaltres vos sentiu pagats perquè dius, bueno, és bonico. Exacte, això és la recompensa que tenim, en això ens conformem. I els grans també de veure d'això, de veure xiquets, pues, d'il·lusiones, la veritat que sí. Exacte, sí, la veritat és que sí. Bueno, la Comissió de Festes, com heu pogut veure, treballa tot l'any, no és això? Tot l'any, dona igual festes d'agost, mos dona igual festes de Nadal, però durant l'any no parem. Entre reunions, organitzant coses, no parem. Cobrar no cobren, però treballar treballen. Exacte, muy bien. Així és. I en la tesorera encara menys, la tesorera no fa un duro, que no? No, si no hi ha número ben clar, no se solta ni un euro. La veritat és que ser tesorera dins de la Comissió de Festes, dependent de l'Ajuntament, és un problema perquè l'economia té que anar molt controlat. Bueno, el pressupost que tenim per festes és el pressupost i sobre això doncs mos tenim que cenyir. Però tot en factureta, Tot en factura, tot en ben clar, i sí, si no hi ha factura no se paga res. Vine. Has vist que quan fiques una càmera diràs que tinguin temor. Sí, tots tenen temor. Igual que els reixos veuen bé, però quan l'arrimes dels xiquets dels reis comencen a córrer, sí, el veuen com algo tan màgic i algo tan irreal o que tenen tanta il·lusió. La il·lusió, i després els veus ahí Sí, s'emocionen molt. En carne i hueso. S'emocionen molt els xiquets, la veritat és que sí. Bueno, Sandra, moltes gràcies i anem a disfrutar el xocolata. Agarreu un gote de xocolata i un trosset de pa. Gràcies. Gràcies.
Bueno, aquí hem agarrat un grup de xiquets que estan fent-se la xocolatà i estan esperant a que vinguin els reixos. A veure, aquí tenim una xiqueta, com li diuen aquesta xiqueta? Atenea. I què, ja estàs preparat pels reixos? Sí, Has escrit moltes cartes? sí. I què te portaran, què te portaran? Pues mira, unes coses. I mira, Però tu què has demanat? pues mira, ho tinc a la casa i com ja sé la Elona, pues... Mira, I a quin- ja no me'n recordo. I a quin rei has demanat les coses? A quin de tots? Pues a Menchol. Amb el xor has demanat? Sí. Ara d'aquí un ratinyo estan aquí, arribaran aquí, que sí? Ja t'has fet el xocolate? Sí. Bueno, pues aquí tenim més xiquets, a veure, va. A tu com te diuen? Irene. Irene, i ja estàs preparat pels reixos? Sí. La carta l'has fet molt gran? No, no molt. Curteta? Sí. I què has demanat, què has demanat? Uns legos. Sí? Sí. I què és? És com una cosa de la platja. Ah, sí? I a quin rei ho has demanat tu? A Melchor. A Melchor també? Sí. Ui, me penso que tindrà més feina que ningú Melchor, perquè ella també volia pel Melchor. Sí. Pues estaria a dormir pronte, eh? Sí. I te preguntaran si has estudiat o no has estudiat, si eres bona xiqueta. Jo crec que sí. Sí? Segur? Mira que ho saben tot ells, eh? Sí. Sí? Vale, pues he fet el xocolate. Ah, aquí tenim a un valent, va, vine així. Vine tu així, va. Com te diuen a tu? Iker. Com? Iker. No se l'han tirat els reixos, va més fort. Iker. Iker, i tu has fet la carta molt gran? Eh? No o sí? No, ¿Qué has demanat als reixos? A veure. yo no me acuerdo. ¿No te acuerdas de lo que has pedido? Pero Ya. pocas cosas. Pocas cosas. ¿Y qué rey has pedido que te lo traiga aquí? A ninguno que vengan los tres. ¿Que vengan los tres a tu casa? Sí. ¿O los pajes? ¿Quién te vendrán? Los Reyes Magos. ¿Los Reyes Magos? Sí. ¿Sí? ¿El chocolate está bueno? Sí, está bueno. ¿Está bueno? Pues dale, espera a los Reyes, ¿vale? Vale. Vete, sí, va. Com te diuen a tu? Paola. Com? Paola. Paola? Sí. I tu has escrit la carta als Reixos ja? Sí. I l'has fet molt gran, la carta? Què? Has explicat moltes coses? No. No? Què has demanat? Què has demanat? Ah, A quin rei has demanat les coses? A quin reis? A Melchor, a Gaspar o a A Baltasar? Melchor. A Melchor també? Sí. És el que més èxit té, eh? I no te'n recordes el que has demanat a la carta? Sí. Sí? Què has demanat? Ah, Com se diu, això com se diu? he pedido... Carbó, no, que no carbó. Una miqueta de carbó també, però que s'hi minja, que sí, no? Carbó, no? Oi, i tens il·lusió per esta nit? Lo que pedí. Eh? No? Eres bona xiqueta? Sí. Sí? Estudies molt? Sí. Mira que els reixos ho saben tot, eh? Sí? Sí. Vinga, pues ja veuràs com votaran moltes coses, ja veuràs.